a faltar, molt. Bueno, gràcies per ser-hi. És molt emocionant, però avui estem tristos perquè hi ha 4 companys, 4 patriotes catalans que són de manera injusta i ignominiosa a la presó. I vull tenir un record ara per ells, pel vicepresident Junqueras, pel conseller Quim Forn i pels dos Jordis, pel Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez. Ens han volgut humiliar, ens han intentat humiliar, però les nostres conviccions i la nostra dignitat són granítiques. Nosaltres sortim amb les conviccions, amb els ideals més forts que mai. I per tant, des de la convicció que no es pot empresonar la voluntat d'un poble. Nosaltres volem construir un nou país, i aquest país nou que construirem, conjurem-nos-hi, mai, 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 ningú no anirà a la presó per defensar pacíficament i democràticament les seves idees. Aquest serà el nou país que nosaltres construirem. Moltíssimes gràcies per ser-hi i gràcies per la... Bravo! Visca Catalunya! Viva! Visca la democràcia!